Hola i benvinguts en un nou Grammar Video. Avui parlarem del to be o not to be. Recordeu aquesta expressió tan famosa? És a dir, el verb to be, doncs, és la qüestió, that is the question. I moltes vegades la confusió que ens crea, sobretot en preguntes i negatives, si hem de posar to be o hem de posar do o does, d'acord? El to be és un verb irregular, i canvia, no? La persona, segons la persona, el temps, doncs canvia. Però bàsicament són 5 formes: am, is, are, was i were pel passat. Vale? En present am, is, are, i en passat was, were. Simplement doncs, el que heu de fer és aprendre de memòria, no? El típic, no? I am, you are, he is, etc. I en passat igual. D'acord? Sempre cada pronom doncs, va amb el seu verb. He is, we are, we were, els que són singular i els que són plural. The doll is pretty. The dolls are pretty, singular o plural. I en passat igual, was pretty i were pretty. Són frases ben senzilles perquè ho entengueu. D'acord? Aquí teniu un altre exemple. Si és singular car, plural cars, en passat. Aquí teniu el verb to be en negatiu, d'acord? I aquí teniu exemples, doncs, segons was, were, segons si és singular o si és plural. Per fer el negatiu, veieu? Només s'afegeix not, que en aquest cas és amb una contracció, D'acord? Per fer la pregunta amb el verb to be, molt fàcil. I was angry with you, com seria? Ho girem. You were you. She was she. I així amb totes, només es gira el verb i el subjecte per fer la pregunta. I ara anem a contrastar el verb to be amb altres irregulars, que és on a vegades doncs, teniu problemes. El verb to be ho girem, I was angry with you, per preguntar was I angry with you. En canvi, altres verbs, veieu, afegeixen dit. En passat, I aquesta és la diferència. Amb altres verbs hem d'afegir did. Aquí quin és el verb? Go, come, like, work. En canvi, amb el verb to be, només ho girem, el subjecte i el verb, i ja ho tenim. D'acord? Vinga, fins aviat. I recordeu, fer els exercicis i escoltar la correcció dels exercicis també. Apa, adeu.